conhecedores i som sabedors de la dificultat i lo difícil que és el fer de portar la pilota de màxim nivell a Castelló. Eh habitualment se fa una partida de professionals que se fa en Magdalena, ja és tradició el dilluns de Magdalena i esta, esperem que sigui la consolidació i que se consolide esta data com com una, una una cosa fixa ja en el calendari esportiu a Castelló, i el calendari de la pilota a nivell de les comarques de del nord. Està dins del, com deia abans, del Trofeu Diputació eh, i ens alegrem moltíssim que la Diputació aquesta vegada hagi inclòs eh, el trinquet de Castelló. De fet, este, este torneig inclou tots els trinquets importants de, de lo que serien les comarques del nord, de lo que seria la província de Castelló. I, I la veritat és que tenim dos grans partides, una partida de juvenils i una partida de professionals, en les quals, en les dues partides, tenim a, dos jugadors d'ací de de la terra, dos jugadors de, de Borriol, concretament, però que considerem la gent de Castelló molt nostres, que són Kevin i és Pablo, que